Treballar a l'aeroport de Palma ja no és sinònim de qualitat laboral segons els sindicats. Tant UGT com Comissions Obreres sostenen que pateixen el que anomenen terrorisme empresarial i denuncien també la passivitat del govern. L'última situació que volen donar a conèixer és la pèrdua de condicions laborals dels treballadors que s'encarreguen d'acompanyar les persones amb mobilitat reduïda a l'aeroport. AENA ha subcontractat els serveis i per això els treballadors faran vaga els pròxims 26 i 29 d'octubre i el 3 de novembre. A més, els sindicats asseguren que cada passatger que arriba a Sant Joan ha pagat 60 cèntims per cobrir aquesta despesa i, per tant, de l'Estat, diuen, hi fa negoci. 11 millones de movimientos a 60 céntimos, si queréis hacer el cálculo, arroja 7 millones y pico de euros, los cuales casi ni la mitad los invierte en esta empresa. Y yo creo que estas cuentas de AENA tendrían que ser públicas, porque que especulemos con la atención de personas disminuidas físicas y psíquicas, me parece muy grave.